Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic, 24 de juny. El naixement de Sant Joan Baptista. Text de l'Evangeli. Quan se li va complir el temps, Elisabet tingué un fill. Els veïns i els parents sentiren a dir que el Senyor li havia mostrat el seu amor, i tots la felicitaven. Al cap de 8 dies, es reuniren per circumcidar l'infant i volien que es digués Zacaries, com el seu pare. Però la seva mare s'hi va oposar dient: «No, s'ha de dir Joan». Ells li replicaren: «Però si no hi ha ningú de la família que porti aquest nom». Llavors feren senyes al pare i li preguntaven com volia que es digués. Ell va demanar unes tauletes i va escriure: «El seu nom és Joan». Tots van quedar meravellats. A l'instant, Zacaries va recobrar la paraula i començar a beneir Déu. Un gran respecte s'apoderà de tots els veïns. La gent parlava d'aquestes coses per tota la muntanya de Judea, i tothom qui ho sentia ho guardava en el seu cor i es preguntava: «Qui serà aquest infant?» Realment, la mà del Senyor era amb ell. L'infant creixia i s'enfortia en l'esperit i va viure al desert fins al dia que es manifestà a Israel. Comentari: Mossèn Joan Martínez, Barcelona. L'infant creixia i s'enfortia en l'esperit. Avui celebrem solemnement el naixement de Baptista. Sant Joan és home de forts contrastos. Viu al silenci del desert, però des d'allí mou les masses i les convida amb veu convincent a la conversió. És humil per a reconèixer que ell només és la veu, no la paraula, però no té pèls a la llengua i és capaç d'acusar i denunciar les injustícies fins i tot als mateixos reis. Convida els seus deixebles a anar cap a Jesús, però no rebutja conversar amb el rei Herodes mentre és a la presó. Silenciós i humil, és també valent i fort fins a vessar la sang. Joan Baptista és un home gran, el més gran dels nascuts de dona, com l'elogiarà Jesús, però només és el precursor de Crist. Potser el secret de la seva grandesa és la consciència de saber-se escollit per Déu. Així queda expressat per l'evangelista. L'infant creixia i s'enfortia en l'esperit i va viure al desert fins al dia que es va manifestar a Israel. Tota la seva infantesa i joventut va estar marcada per la consciència de la seva missió, donar testimoniatge, i ho fa batejant el Crist en el Jordà, preparant pel Senyor un poble ben disposat i, al final de la seva vida, vessant la seva sang a favor de la veritat. Amb el coneixement que tenim de Joan, nosaltres podem respondre a la pregunta que es feien els seus contemporanis: què serà aquest infant? Tots nosaltres, pel baptisme, hem estat escollits i enviats a donar testimoniatge del Senyor. En un ambient d'indiferència, Sant Joan ens és el model i ajut. Ens diu Sant Agustí: admira, Joan, tot el que et sigui possible, ja que el que tu admires aprofita el Crist. Aprofita el Crist, repeteixo, no perquè tu li ofereixis alguna cosa a ell, sinó per a progressar tu en ell. En Sant Joan, les seves actituds de precursor, manifestades en la pregària atenta a l'esperit, a la fortalesa i la humilitat, ens ajuden a obrir horitzons nous de santedat per a nosaltres i per als nostres germans.